En la vida dels periodistes hi ha moments que toca donar bones i males notícies, però hi ha moments que es disfruten de valent, sobretot aquelles entrevistes que pots fer la gent de casa que estan fent coses interessantíssimes, com pot ser els músics que avui mateix ens acompanyen i que tenen calent encara un nou treball que acaben de presentar en conjunt. Estem parlant de dos músics com cases de grans. D'entrada un d'ells de la nostra comarca, Pep Poblet, com estàs? Molt bé, perfecte. Moltes gràcies per ser avui aquí i per a més haver-nos portat a Nito Figueres, el teu company en la darrera aventura musical que acabes de protagonitzar. Ho dèiem abans de començar l'entrevista, que bé que us veig junts, no? No és en Pep i en Nito, no és en Nito ni en Pep, sou tots dos, us heu compenetrat molt bé. No m'estranya que us hagi quedat tan bé aquest versió original. Home, aviam, són molts anys de fer batalles cadascú per la seva banda, però sempre, per dir-ho manera, enfocant cap al mateix camí. I en definitiva aquests camins ens han portat a trobar-nos i per unes influències i vivències que cadascú per la seva banda ha fet, doncs clar, quan ens hem trobat hem dit, hòstia, és que ens entenem a la perfecció, no? És a dir, jo reconec que aquest projecte no l'hauria pogut fer millor amb cap més persona que amb ell, és així de fàcil. T'ha il·lusionat molt, n'has parlat molt a les tertúlies i aquí a la tele de la il·lusió que has sentit per aquest projecte. Què deies, Nito? Què deies? No, bueno, és que el que diu ho reconec molt i molt. Tinguem present que el projecte de versió original és molt especial, diguem, perquè estem parlant d'un saxo, bueno, un saxo que toca altres instruments, com el clarinet, i piano, i res més, amb la qual cosa, si els dos músics que participen en aquesta història realment no s'entenen de veritat, podria sortir un pastitxo. Per tant, vull dir, si hem fet això, jo personalment també ho puc dir, vull dir, és perquè sabia que amb en Pep aquesta història resultaria al 100%, no? Per lo que ell deia, no? Perquè musicalment ens entenem molt bé, els nostres gustos s'assemblen molt i molt, i personalment doncs també la cosa flueix fantàsticament. Això és importantíssim. És molt important. Entendre't amb la persona que treballes i a més has de fluir doncs, fins i tot sentiments, coses, clar, si amb l'altra persona no hi ha aquest tipus de connexió, només hi és la musical, hi falta alguna cosa, l'engranatge. Alguna cosa no rutlla i no té sentiment. Exacte. Com més grans ens anem fent, realment anem valorant més la part personal, o sigui, la musical no l'oblidem mai, però sí que la personal es va valorant cada vegada més. Cada vegada vols més treballar amb gent que saps que t'hi entendràs en tots sentits. I tant que sí. Com neix el producte? Com el pariu, no? Perquè resulta que vosaltres us coneixíeu des de feia molt temps, havíeu coincidit en escenaris, però no us havíeu plantejat la possibilitat de tocar tots dos solets i enregistrar un disc en directe. És que vosaltres no us hi poseu per poc. Bueno, és que a més, clar, al final ens hem fotut en un embolao que, escolta... Sí, no? Bueno, tot va néixer, clar, fa molts anys, és a dir, quan compartíem discogràfica, que clar, jo feia els meus projectes, ell feia els seus, i davant d'un de seu, ell havia escoltat els meus i va demanar a la discogràfica aviam si jo podria gravar algun tema amb un disc. Molt bé. I a partir d'aquí doncs va haver-hi, saps allò, una comunió. Sí, sí. Aquell disc el va presentar al Teatre de Sal, jo vaig anar-hi de convidat, vaig fer un parell de temes, i allà ja notes que flueix. Va haver-hi un altre disc, vaig tornar a aparèixer per allà, i clar, i després ja va haver-hi un festival, no sé què, conjunt, i un dia de cop i volta ens retrobem i diem, ostres, per què no provem de fer alguna cosa junts? Clar, jo tinc la meva banda, ell té la seva banda, i per què no ens unim nosaltres dos sols, no? I clar, a sobre vam decidir fer-ho sense utilitzar els nostres temes. Ell tenia la seva carrera en solitari amb els seus discos, jo la meva en solitari amb els meus discos. Ostres, doncs en vez de tocar els nostres i casar-los... No, agafem temes d'altra gent i juguem. I el joc va ser que ell va dir, no, jo conec un bar d'uns amics meus a Salt que, ostres, ens poden deixar un dia anar-hi a tocar, que és la manera a vegades, per tirar endavant un projecte és que hi hagi una data. És la xispa. És la xispa. I vam dir, doncs va, quedem. Vam quedar un dia, vam assajar 1 hora i mitja i vàrem tocar 2 hores i mitja. Vam dir, això flueix, això funciona. Això va, Això va, Hem de fer algun pas més perquè això va, I això va anar rodant 3 anys, és a dir, que era el Diversions Sonores, que en vam anar fent, però sempre era molt lliure. És a dir, a vegades fins i tot podíem arribar a improvisar temes en directe davant del públic. I no era un disc, no era la gravació de tot un concert. Exactament. I clar, quan vam dir, ostres, precisament, el 10 de setembre de l'any passat, en el concert als Jardins de Can Puget, va ser quan
vam decidir això s'ha d'enregistrar en directe perquè el públic ens ho va demanar. El públic d'aquella nit, clar, nosaltres teníem els discos d'en Nito, els discos meus allà a vendre, i clar, però el d'avui no ho teniu gravat, però és que heu de gravar-ho, I aquell mateix 10 a Manlleu a Can Puget va ser baixar de l'escenari i va dir, ens hi hem de posar. Ens hi hem de posar. Nito, i va ser molt difícil posar-vos d'acord? Jo no sé quants temes hi ha en total, però ben bé 11 o 12 llits deuen ser. Com us poseu d'acord per dir aquest sí, aquest no? Ostres, no deu ser fàcil això, cadascú té els seus gustos, no? Sí, però, com he dit abans, són molt similars els gustos que té en Pep i els que tinc jo. Però més que per els temes en concret, quan jo, per exemple, a en Pep li deia podríem fer aquest tema, o ell me deia podríem fer aquest altre, encara que els dos temes siguessin molt i molt diferents, sabíem que la versió que faríem s'ajustaria als nostres gustos musicals. Per tant, moltes vegades no era una qüestió de si aquell tema doncs, ens podria agradar més o menys, sinó que era la confiança de que sabíem, no sé, per exemple, un tema, La mare. Molt bé. La mare, està clar que és una peça que l'estil original no és ben bé el que a nosaltres més ens agrada. No. Però sabíem que si triàvem fer La mare, faríem una versió nostra, molt nostra. Ens el portaríem al nostre camp. És clar, vull dir, això va fer que... I que no perdria aquell sentiment del tema La mare, Això va fer que poguéssim pensar una miqueta també el repertori cara a la gent. Temàtiques que a la gent els hi pogués agradar. Si t'hi fixes bé, els 11 temes que hi ha, tots són temes que són conegudíssims. I tant, tots. Però nosaltres, diguem, confiàvem totalment en que les versions que faríem, el que deia ara fa un moment, no? Els passaríem al nostre camp i els disfrutaríem totes. És que teòricament, quan dius el repertori, pot sorprendre molt. Molt. Clar, dir, de La mare ens en podem anar a un Rolling in the Deep de l'Adele, sí, a un Boig per tu, a un tema del Michael Jackson. Sí, o el Boig de la ciutat. Exactament, o el Clava dels Dule Buble. Per exemple. Clar. Què passa? Que nosaltres, és dir, el que demanem sempre a la gent és que s'oblidin de l'autoria, que s'oblidin de l'original, i el que vam dir nosaltres a l'entrevista que ens va fer el Telenotícies el dia abans de l'estrena, nosaltres vam dir... No? Bueno, el Telenotícies sí, el dia abans. Sí, el dia abans, que vam dir, si un extraterrestre aterrissés a l'Atlàntida demà al vespre i no sapigués de qui són els temes, s'imaginaria, es podria pensar que tots són originals fets per aquell dia, perquè passen per un llenguatge, una manera de dir les coses, uns arranjaments, que clar, el que fèiem és això, anar seleccionant Nito per una banda, jo proposant per una altra, i després en Nito feia l'arranjament final, i clar, quan ho tocàvem, i donàvem ja aquell punt. No? És dir, perquè és dir, versió original per la originalitat, no? Sí, juguem una miqueta amb els dos sentits. Amb els dos sentits. Sí. Està superbé, a més, és això que dieu, Quina barreja de temes, El que dieu, La mare, l'imatge del Lennon, el clava dels Double Buble, un tema de l'Stevie Wonder, és que aquí hi ha una mica de tot. Michael Jackson, Serrat... Pot enganxar tothom, Però clar, ens anem de lo que habitualment sempre s'ha fet, que és una versió, que és una versió, habitualment, toquem aquest tema, hi ha gent que reversiona, exacte, però nosaltres no, hem agafat aquella melodia, però li hem pogut canviar l'harmonia, el ritme, la manera de dir-lo, com l'improvisem i com l'acabem. És a dir, no hi ha cantant. És a dir, que passen a ser temes originals. Pep? I Nito, com que no hi ha cantant, pren una nova dimensió aquell tema. Pren una nova dimensió. Totalment, I la gent se sorprèn molt. Jo he trobat molts coneguts que han vingut als concerts, han escoltat el disc, i sé que són gent que estan acostumats a escoltar cançons cantades, no? I se sorprenen molt de que aquest producte els hi entri tant i tan bé, sense haver-hi cap cantant que expliqui una història amb lletra i tal. Nosaltres d'alguna manera estem explicant la nostra versió de cada història d'aquest, i la gent doncs ho capta, cadascú es farà la seva pel·lícula, però capta sentiment. Molt bé. I a més és una mica com haurien set aquestes cançons si haguessin set composades per nosaltres. Per vosaltres, sí senyor. Que clar, per nosaltres, doncs, a la millor Un boig per tu hauria estat un tema de gospel. Exacte. Per dir alguna cosa, no? Sí. Cada una, doncs, l'hem fet a nostra. Home, i està molt bé perquè heu trepitjat, com si diguéssim, tota mena de territoris, tota mena d'estils, heu trepitjat una mica de tot. Jo puc dir l'experiència pròpia. Quan graves un disc en un estudi, l'has arribat a escoltar tant, i gravat i regravat, per arribar a una certa perfecció... Sí, al final ja no saps on ets. És a dir, quan jo he acabat un disc, després els meus discos ja no els porto ni al cotxe ni me'ls escolto.
i mira que aquest, és a dir, el porto posat perquè encara sento matisos, encara, clar, en un directe sents un sorollet d'una persona del públic, d'un crit d'un amic, sento les claus del saxo, un crit d'en Nitu acabant una cançó de l'expressió de la tensió. Hòstia, que hi ha 1000 detalls que, clar, han quedat molt ben, a més, quedat molt ben enregistrats. Molt ben enregistrat, un disc que va ser enregistrat en directe al Centre d'Arts Escèniques de Vic, al Teatre Atlàntida. Impressionant, no?, en aquella sala poder enregistrar un disc. Va ser un luxe. Sí, no, és que ha de ser... La sala fantàstica i la gent que hi treballa, realment professionals que varen estar cuidant-nos a nosaltres, però en tot moment no vàrem trobar a faltar absolutament res, qualsevol necessitat ens la solventaven, contentíssims. I el públic de casa. Sí, no, va ser una nit de les millors que hem màgica. El que hi ha en el disc, és a dir, hi ha molta feina nostra, però aquesta feina nostra no hauria lluït sense tot l'estat de l'Atlàntida, el que van arribar, el que van aportar amb hores, amb treball, la il·luminació per fer el DVD magnífic, un treball d'hores i hores i hores. Sí que habitualment doncs potser no s'hi dedica tant quan ve una producció aliena. Clar. Arriben, toquen i doncs no, ostres, molt pulcre, amb l'Isabel Rocati que va fer tot el disseny de la il·luminació. Vull dir que tot, i després el públic, l'entrega que hi va haver-hi, no? I mira que la gent doncs ens diuen que utilitzen el CD en el cotxe per escoltar l'àudio i després arriben a casa i es posen el DVD, perquè hem de pensar una cosa, que és com lo de les veus de la ràdio. És a dir, la gent està acostumada a sentir una veu i t'imagines com serà aquella persona, no? I després, quan el coneixes, potser és diferent del que t'imaginaves. Doncs clar, amb un àudio d'un disco, doncs, a més d'un directe, t'imagines com era l'escenari, pots imaginar una sèrie de coses que, clar, amb els discos habituals no ho sents o no ho veus, ho sents i prou. Clar, la que arribes a casa i poses el DVD, veus realment com era la il·luminació, com de positiva és el públic, és a dir, l'expressió nostra a l'hora de tocar, i això és molt agraït. És que ni tu, es pot gaudir de totes maneres, pots estar a casa tranquil·lament veient el concert, cantant no, perquè no hi ha lletra en aquest cas, però disfrutant de la interpretació dels temes, de cada versió, i estar-ho veient al mateix moment. I això que deies, endur-te el compacte, no?, a tot arreu, no? Sí. Escoltar-ho. Esclar, perquè, diguem, la comunicació que es crea, diguem, amb la música, només escoltant el CD, es complementa molt més amb la comunicació de les llums, la comunicació de com ens moguem en l'escenari, com ens mirem, inclús els aplaudiments de la gent espontanis en un solo determinat. Clar. Això quan ho estàs veient a casa teu, en el DVD, et complementa tota una informació addicional que fa que disfrutis encara més i diferent el CD. Molt bé. Molt bé. Us deixaré triar un tema cada un, per poder veure al llarg de l'entrevista. Qui tria primer? Ell. Ell tria primer? Sí? Quin triaries, Pep? Presenta'm un tema del disc. Aviam, clar, això és com els fills, amb qui et quedes, però jo voldria posar el detall del que va sorprendre molta gent, que potser és donar-li la volta al tema més clàssic dels que vam tocar, que és la mare. Molt bé. I la lectura que en vam fer nosaltres de la mare i que la gent mirin el resultat amb el públic. És a dir, l'agraïment del públic quan senten aquest tipus de versió, de lo que emociona, però també com pot arribar a evolucionar una cançó tan clàssica i la imatge que en tenim nosaltres d'una cançó com aquesta. És a dir, que ens anem un tema molt antic, hi ha gent que diu que és una cançó ja catalana amb nyonya, no? Una mica antiga, que s'ha quedat una mica amb lo del concert de festa major de les orquestres. Doncs que vegin que també se li pot fer una altra lectura. Doncs un tema molt bonic que dedicarem a totes les mares, et sembla bé? A més el detall, que la gent que ens feien el DVD, el que van fer ens van adelantar les imatges de la mare per poder penjar nosaltres a la xarxa el dia de la mare. I va haver-hi una repercussió que la gent, és a dir, en els Facebooks i Twitters es regalaven aquesta versió. Vull dir que va ser original. Va ser molt bonic. Doncs per totes les mares del món escoltarem ara aquest tema i continuem amb l'entrevista, després veiem quin tema tria en Nitu Figueres.
Doncs hem escoltat el tema i hem vist també la interpretació del tema La Mare gràcies a unes imatges que molt amablement per aquesta entrevista ens han cedit els nostres companys del 9-9. Nito Figueras, escolta, aquesta mare jo no me l'esperava així, eh? De fet, abans de fer-la, nosaltres tampoc. Tampoc, no? Que va fluir així i, bueno, contentíssims. Molt contents, no? Home, a l'hora de treballar els temes realment ens sorpreníem a nosaltres mateixos, eh? Quan proposàvem la cançó, en Nito feia l'arranjament, i després jo hi donava, doncs, la característica de... Clar, ja veus aquí, doncs, veiem els diferents saxos i clarinets que vaig portar per donar el concepte i un aire, doncs, especial per cada tema, no? I després, clar, ens sorpreníem, no? Quan, per exemple... Sempre em va fer molta gràcia, em sembla que era la presentació del teatre d'aquest tema, no? Que diu... Aquest tema que farem és un tema català, no sé què, diu, però ben bé li podríem dir The Mother. Però el tipus de versió que varen fer, no? Més anglosaxó. Que si un jazzman nord-americà l'hagués composat i es digués The Mother, doncs tothom quedaria fascinat perquè és un gran blues, no? Exacte, sí. En té de bones, Escolta'm una cosa, Nito. Dèiem això, poder gaudir del compacte, poder gaudir del vídeo, però les interpretacions en directe amb vosaltres dos no tenen desperdici. Ni tenen repetició. Exacte. I aquí se'n pot fer un tastet, és evident, però la gent us ha vingut a veure ja a Vic i a Girona. Què tal us va anar a la zona més gironina? Salt, crec que vau actuar. Quina acceptació vau notar, no? Una cosa és el dia de la gravació del disc, que tens uns nervis, que tens una cosa... A Salt estàs ben bé per al concert. Has d'entendre que ell és el príncep de Salt, eh? Bueno, i això, esclar, la gent pot pensar que és un avantatge i moltes vegades és un inconvenient. Bueno, a Salt com va anar? Ens va fer molta il·lusió posar el cartell d'entrades exaurides. Ens va fer molta il·lusió. Es va omplir totalment i la reacció, esclar, era el primer, era l'estrena del disc, de fet. Sí, clar. Hi havia cert, bueno, nerviosisme de veure la gent com... No, la gent ho va acceptar molt bé, vàrem triomfar, les coses com siguin, i a més, doncs, una de les proves que, a part dels aplaudiments i de l'ambient que es va crear, va estar la venda dels discs que es va vendre allà mateix en el concert. Perquè no oblidem, Nito, que és un disc autoproduït. Totalment. Que us heu finançat vosaltres, que us distribuïu vosaltres mateixos, és a dir, feu tot el procés, en Pep ens ho explicava un dia, tot el procés de producció del disc és vostre. És nostre i ja us podem dir que, a més, ho hem fet amb un èxit total perquè pràcticament està ja tot pagat. Que bé. I estem parlant d'un producte que va en contra del mercat natural, de les corrents que marquen el mercat i estem, bueno, feliços. Una cosa minoritària com és lo nostre, però bueno, és això, si ho lluites, creus i ho portes endavant, com és Nito per la seva banda, jo per la meva, xarxes socials, els nostres contactes, hem sumat públic, que això també, clar, això és el que ha ajudat. Ell té el seu públic, jo tinc el meu públic, clar, tot això sumat, i ha ajudat que, clar, en 15 dies de sortir el disc estem cobrint la producció inicial. Doncs mira, ara feu Guardiola per al proper. Oh, i tant, venim cap aquí ho deia. Sí. Anar fent Guardiola per al proper. A més, és una satisfacció personal, penso jo, ser profeta a la terra d'un. Si vas a Salt i omples la sala. I estic segura que ben aviat, que sereu a Manlleu, m'agradaria que en Pep ens ho expliqués, a més en un concert que serà especialíssim, una nit d'estiu màgica, la que es viurà en el vostre proper concert. Però, i a casa, Pep, tu ara estàs visquent a Roda, però ets un manlleuenc de pura cepa. I m'agradaria molt que expliquessis, doncs, com serà aquesta iniciativa tan bona que us ha corregut de fer a la fresca. Exactament, farem un concert en producció conjunta amb la gent del Cau Faluga, el restaurant del Cau Faluga, amb què es farem un sopar-concert a l'aire lliure un divendres de juliol. Com molt. Allà, és a dir, la gent encara no sabeu el dia concret? Sí, crec que és divendres 26, ara per número potser fallaré, però és l'últim divendres de mes de juliol. Perfecte. Que agafarem que els de Vic ja hauran tornat de vacances i els de Manlleu no hauran marxat. Marxat encara. Exacte, i podem fer un vespre magnífic allà fora al jardí i que nosaltres en principi tocarem ben bé a l'escala d'entrada allà a sobre. Ja l'has portat en Nito a veure el Cau Faluga? No l'ha vist. No, quedaràs impressionat. Va ser molt bo perquè un dia vaig penjar una foto d'un acte que jo estava fent allà i aquell mateix dia, doncs, amb en Jacint del Cau Faluga vam tancar la data i ell la va veure pel Facebook que vaig posar, estic aquí i tal, i clar, va dir, dic, doncs aquí és on farem el proper.
Que maco. No, i els que tenim fets i emparaulats, sembla que sigui una comunió de llocs especials, però el següent el fem a les termes romanes de Caldes de Malavella. Oh! En el jardí, en allò que on hi ha les termes romanes antigues. Que xulo! Que no penseu fer vacances aquest any? No, bueno, tant de bo que fos així, però bueno, en farem igualment, vull dir que sí. I per la tardor, entrarem la tardor amb un concert, obrirem la temporada de la programació del Teatre Liceu de Roda. Oh, que xulo, tornarem al teatre, després tornareu a casa. Vam fer l'inauguració, vam fer el Diversions Sonores a la inauguració, amb un record una mica fotut per el meu cas, però havíem de fer 2 dies i el segon no vaig poder per un atac de malaltia i no vaig poder fer el segon. És veritat, només va haver-hi un sol concert. Exactament, farem la inauguració de temporada del Teatre Liceu, un diumenge a la tarda. Molt bé. Que també hem buscat el fet aquest, no? A la que arriba la tardor la gent al vespre no surten, doncs diumenge a la tarda. Diumenge a la tarda, que serà més assequible. Primer d'octubre, que ja la gent ja no fa platja i tal, anem a passar una estona al teatre, doncs el versió original el farem a Roda. Doncs, Nito, la gent que vulgui comprar el disc, sí. Com ho fa? Bé, hi ha el sistema d'anar a la web d'en Pep, poplet.com, que sí, i després, doncs, per mitjans Facebook, nosaltres també tenim alguns punts, sé que en Pep en té alguns... On hi és el disc, físicament. A Girona també en tenim, a botigues i... Són establiments col·laboradors que sempre han estat a favor de... I clar, pocs llocs que hi ha de venda directa del disc, doncs clar, ens apoyem. I clar, tenim la Martolina Divina aquí a Vic. Aquí mateix. I el Mallot de la Margot a Manlleu. Molt bé. Vull dir que sempre han apostat pels projectes. I després, per suposat, en els concerts, tothom que li vingui de gust portar-se el concert a casa, doncs el podrà comprar i nosaltres molt gustosament li facilitarem. A més, per internet és molt fàcil, a més a més. Sí, més hem de dir una cosa, el preu. És a dir, que clar, un CD i DVD per 15 euros. Ah, sí? El donem per 15 euros CD i DVD. Tot, ja? Tot inclòs. A més a més, quan la gent que, clar, jo n'he venut diversos anant pel carrer caminant. Que els dius, escolta'm, no puc aconseguir, ja te'l compraré. Crac! El tinc aquí, sempre em portem a sobre. Sempre em portem a sobre. Ens hi hem trobat, a Girona també, allò... Ostres, no te podria... El vols? Crac, aquí el tens. I tant? Sí, no, va fluint la història, la gent interessa. I el resultat, el que reps de la gent, quan algú que el té et troba pel carrer i diu, escolta, m'ho estic passant pipa. Ahir mateix, un amic comú nostre, de Salt, precisament, ens va escriure una cosa que ens va emocionar en el Facebook, un escrit bastant important i amb un sentiment molt, com te diria jo, amorós cara a la feina que hem fet. El projecte, molt bonic. I aquestes coses t'emocionen i a més t'ajuden a tirar endavant i a dir, ei, anem per bon camí, endavant, tu. És que en els moments en què estem visquent, que veiem tantes coses a vegades de negativitat al nostre voltant, ostres, tot això que tenim, tot això que estem anomenant ara i aquí, és fantàstic, és fantàstic, s'ha de dir gràcies a la vida, gràcies al públic, gràcies al creador, no? D'aquesta música... El que dius gràcies al creador, però gràcies a que no t'has encallat o esperat que vinguin a donar-te un cop de mà. No, és que no es pot fer això. El que s'hagi quedat a casa esperant, bueno, ja em trucarà... Sí, ja caurà del cel alguna cosa, no. Quan a mi la gent em diu, no, home, és que et van bé les coses, tu no saps la d'hores que vivem a dedicar-hi. És a dir, i que, vull dir, realment, si em hagués quedat amb el que estàvem acostumats, ja ens hauríem passat per sobre. Malament rai. Doncs ara li deixarem triant en Nito Figueres, que serà qui triarà la peça per cloure aquesta entrevista. Què us sembla? Mira, doncs em ve de gust triar una peça que en el moment que en Pep me la va proposar, bueno, jo la veritat no la coneixia. I, bueno, vaig dir, ja l'escoltaré a veure si veig possibilitat de fer-hi alguna cosa, no? I la vaig escoltar i sí, vaig veure que hi podien fer una versió bastant interessant i a més vaig veure la foto del grup i vaig tenir una sorpresa majúscula. No estarà parlant del doble buble. Vaig veure un galifardeu allà, hòstia, aquest s'assembla... Amb una jaqueta d'aquelles que posa el fill. Exacte, dic que ja... I guaita, hòstia, és en Pep! I bueno, esclar, era el doble buble
que en Pep hi havia anat, doncs, no sé quants anys hi vas estar o quant de temps. 4 anys. 4 anys. Però sí, tu tal. eres més tipus punk Sí. i aquelles jaquetes de solapes així, Clar. Bueno, sí, de Spandau Ballet. Personatge, sí. Bueno, després vaig mirar, inclús al de YouTube pell. algun vídeo, és per mirar, és per mirar. Bueno, Tots tenim un passat, sí, tots, a l'armari tenim algun mort. Sí. Bueno, i això, i bueno, a més em va comentar de que el director artístic del teatre, l'Atlàntida, Ramon Ferrer, doncs era un dels compositors, el compositor de la música. I em va dir, ostres, estaria molt bé, no?, fer-ho, i a més, doncs, com un detall amb en Ramon, i és un tema que... I el tema és vàlid, i sí, van fer una versió així una mica en swing i tal, i bueno, estic content de totes, i d'aquesta doncs estic particularment content perquè, ja t'he dit, no la coneixia i m'agrada molt com ha quedat. No? I fixeu-vos en el detall que el públic cantarà. I tant. I participa. Ostres, sí. Aquest tema fem participar al públic. És que no pots evitar, va ser una cançó que va ser un boom, eh? Sí. Va coincidir amb un moment de la ràdio, de RAC 105, etc. Molt fort, en què es va punxar moltíssim. Jo recordo una nit emblemàtica que devia tenir 15 anys, així, en un concert a Castelldefels. Sí. Que bo. Rendida. Al peu de Pep Poblet, de la Mari Martínez, d'en Ramon Ferrer, de la Lluïsa. I segur que me'n deixo algun, eh? Segur que me'n deixo, eh? En Quico, rendida, eh? O sigui, estava veient el Clavat en directe. A mi va ser una cançó que en el meu dia em va marcar molt, que vaig punxar molt per la ràdio, eren els meus inicis, i que va triomfar arreu. I és una bona cançó, és una molt bona lletra i una molt bona música. Ho és. I arranjada per vosaltres. Normalment denotem que una cançó és bona si fàcilment en podem fer una versió. O sigui, quan una cançó està ben escrita, et don moltes possibilitats. De transformar-la. I Clava, per exemple, doncs és un bon exemple d'això, no? Doncs, com comença dient la cançó del Clava, t'ho faré quan menys t'ho esperis, diu. Serà avui. Escoltarem aquest Clava't, el veurem en viu i en directe, interpretat per Nito Figueres i Pep Poblet, i esperem que quan menys ens ho esperem ens vinguin a presentar un altre treball discogràfic i videogràfic, perquè això ha estat un treball complet, eh? Home, ara tenim un llistó molt alt, eh? Sí. Però ho aconseguireu. Ho aconseguireu? Jo crec Estic segura que vindreu a presentar un altre treball. Home, aquí vam fer un triple salt mortal, que habitualment en el circ un 4 no se sol fer, és el triple. Doncs anem preparant el redoblar dels tambors per al quadriple salt mortal. Energia serà fantàstic. Recordin, si els hi fa il·lusió tenir aquest disc de Pep Poblet i Nito Figueres, aquest versió original, que a més d'incorporar el CD, incorporen, com dèiem, el DVD del concert, només han de fer que entrar a la web de peppoblet.com, www.peppoblet.com, i si no, doncs a les botigues de discs històriques de la nostra comarca, la Martorina Divina, que és aquí a la ciutat de Vic, i el Mallot de la Margot, que és a la ciutat de Manlleu. Allà també trobaran aquest disc, que està calentó, i del qual ara mateix els deixem aquest tastet en forma de Clava't, un tema molt usonenc, precisament. Gràcies a tots dos, i nosaltres hem disfrutat moltíssim amb aquesta entrevista, espero que tots vostès també. Adéu-siau.
veure, necessito que em canteu en el disco. Heu de fer da-da-da, da-da-da, da-da-da. Provem-ho? Miqueta més rapidet, eh? Vinga, va.